igualitaris es va presentar una convocatòria d'activitats que va obrir el centre al principi d'any per poder dinamitzar el centre plural. És un centre on fem des de la part de prevenció fins a atenció també, i aquesta nova línia d'activitats obertes a la ciutadania. I doncs Homes Igualitaris va presentar Cafè d'Homes, que és una sèrie de xerrades, de diàlegs, també vam fer l'última vegada una projecció d'una pel·lícula, un debat, són temes sobre masculinitats portats a parlar-ho aquí obert al públic. I avui doncs tenim el Martí Olivella, que ens parla sobre la cultura de la pau, i el Juanjo Compañero com a representant de Homes Igualitaris. Jo ara estaré aquí, he d'acabar unes coses i me uno, i així podem compartir una estona i ens tenim fins les 7 i ja donem la paraula al Martí i al Juanjo. Hola, gràcies, Isaac. Doncs, bueno, endavant. Nosaltres tenim una línia d'accions que és la que diem tertúlia Cafè d'Homes, i el del cafè, ja veieu que també té una component física, o sigui que podeu servir-vos el cafè, les pastes i tal. La idea del cafè i les pastes és donar un aire una mica més informal a la tertúlia, que no fos simplement una ponència o una conferència, sinó una tertúlia, que se'n diu, una conversa, no?, entre nosaltres. I aquestes converses van començar ja amb una que vam tenir amb el Guillermo Valverde, fa uns mesos aquí mateix. El mes passat vam tenir una projecció d'una pel·lícula que es diu El Círculo, que va venir un dels dos directors, Álvaro Priante, i després veureu les pròximes activitats que tenim. Algunes d'elles són també tertúlies que farem aquí i d'altres fora. Avui, doncs, hem volgut... A veure, en la situació en què estem, no vull enrotllar-me ni molt més perquè ja parlarà Martí, que en sap més que no pas jo. En la situació en què estem, de situació de guerra, de situació de violència, etc. en el món, és més urgent que mai fer una reflexió sobre masculinitats i violència, no? Quin vincle, quina relació hi ha entre la construcció tradicional de les masculinitats i les violències. Estem veient, sense anar més lluny, en la guerra d'Ucraïna, com els homes han estat cridats a fer la guerra, i molts, hi ha un moviment, ja ho esteu veient, a Rússia i a Ucraïna, i en les altres guerres igual, d'homes que deserten. Ell va ser un dels primers objectors de consciència al servei militar a la dècada dels 70, quan encara la Constitució no havia contemplat el dret a l'objecció de consciència, i a partir d'aleshores han tirat endavant iniciatives dintre del Moviment per la Pau, també altres aspectes, temes monetaris, econòmics i tal, que he publicat algun llibre sobre aquest tema, però allí voldríem, com a referent que és del Moviment per la Pau, que fes aquesta reflexió. I hem titulat la tertúlia La violència, l'arma de los homes febles, amb interrogant, no? Intentant veure no només la relació entre masculinitat i violència, sinó també la relació entre violència i la idea, l'imaginari aquest que tenim de violència igual a fortalesa, no? Els mitjans ens venen la idea de que els homes valents, els homes forts, són aquests que exerceixen la violència. I parlarem amb Martí, suposo, sobre el que la no violència és l'autèntica, potser la més genuïna expressió de la fortalesa. I amb això doncs obrim la intervenció del Martí. Endavant, Martí, gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me a reflexionar sobre aquests temes que no ho havia fet habitualment, i per tant sempre hi ha una invitació a participar en una activitat, doncs és un repte de plantejar-te coses. Per tant no soc expert de res de tot això, sinó que més aviat vindré a compartir alguns dubtes o algunes afirmacions perquè les puguem comentar i entre tots mirar de construir un discurs molt poc habitual, molt poc hegemònic, perquè el mateix títol ja és molt poc habitual.
la masculinitat tradicional, ja ho acaba de dir el Juanjo, està associada a la violència, pràcticament, i no només simbòlicament, sinó pràcticament. Qui més ha assassinat altres persones, sigui legalment en la guerra o com a sentències judicials, i qui més violència ha exercit i assassinat en els àmbits interpersonals, sense comparació, doncs són els homes. I possiblement associat a diferents violències, no? Una d'elles, aquí simplificaré, no? Però la violència patriarcal, en tant que es vol assegurar el control, la propietat de la teva nissaga. Això és molt arrelat. I el patriarcat bàsicament es construeix a partir de voler saber qui serà el meu hereu, no? I controlar molt bé de la dona perquè no pugui tenir fills d'altres. És així de brutal, però és així de normal, institucionalitzat pràcticament a tot arreu. Però no només aquesta violència patriarcal, també s'afegeix a la violència defensiva de la tribu, del grup, de la nació, del col·lectiu, perquè de fet la descendència sempre es produeix dins d'una família, dins d'una tribu, dins d'un grup determinat, i quan et sents amenaçat tu exerceixes violència per defensar-te. La teva descendència ja no només individual, sinó com a nació, com a grup. I això continuem veient ara, és a dir, les guerres, els genocidis encoberts i les violacions i tot el que són l'arma de violència sexual continua sent present, no com una cosa del passat, no, continua sent present ara a Ucraïna i a les 30 guerres que hi ha en el món, no? I el tercer, la violència ofensiva, que és la que diríem, home, és que tenim dret a defensar-nos, no? Que seria el segon punt. Quan soc atacat i són atacats els meus. Ja, però és que quasi tots els exèrcits tenen la política de la millor defensa és un bon atac. I per tant, quasi ningú té sistemes estrictament defensius. Un portaavions no és defensiu, m'enteneu, no? Un portaavions és per traslladar-te a tu a un altre lloc i atacar en aquell altre lloc. Un tanc no és defensiu, és ofensiu. És a dir, les muralles fins a un determinat moment eren defensives. La que es va començar amb artilleria i contraartilleria i aviació i míssils i tot això, el límit sobre el que és defensiu i el que és ofensiu és molt difícil d'establir. I per tant, aquesta cosa tan senzilla de protegir els meus, d'assegurar la meva descendència com a individu, com a família, però també com a grup, com a nació, està a l'origen de la majoria de les violències estructurades i institucionalitzades per norma, per costum o per llei, depenent d'on s'apliqui. I val a dir que en quasi tots aquests casos els estrategues i els impulsors i els executors d'aquests plans de violència són homes, perquè està associada fins ara que la guerra requeria força física per lluitar de tu a tu amb una espasa i per no sé què, i llavors ja s'ha mantingut com que els homes són els que han de frenar totes les armes i clar, a partir d'això qualsevol amb un catxes li diu que no, sigui la parella, sigui el fill o la filla o sigui qualsevol altre, perquè una construir la seva identitat a partir d'aquests gims que surten així, doncs, són derivacions d'aquesta construcció de que el que compta la vida i els que sobreviuen, o sigui, en la llei de la selva humana, perquè la selva té la seva altres lleis, la llei de la selva humana, el més fort és el que guanya. I el fort, aquí ens referim a fort de fortalesa física. Ara veurem si es pot deconstruir alguna cosa de tot això. Val a dir que quan veiem aquests reportatges fantàstics d'animals arreu del món, aquestes baralles entre mascles per a veure qui és el mascle dominant i aconseguir tenir la o les femelles del grup, és una cosa molt habitual entre molts mamífers superiors. No tots els bonobos, per exemple, tenen una altra forma de funcionar,
hi ha algunes altres espècies que tampoc funcionen així. Però això ho portem en el nostre gens. Nosaltres tenim cervells rèptils, cervells mamífers i cervells humans. I aquestes coses les portem de sèrie, col·locades allà, i si no les fem conscients, doncs ens surten en el moment menys pensat. No? En nom de la legítima defensa o de l'honor, que és una altra forma de parlar de legítima defensa, d'evitar la pèrdua d'honor de la meva dona. Ara bé, ens hauríem de preguntar, en el procés d'hominització, és a dir, de ser plenament humans, els antropòlegs, no, el Carbonell i aquesta gent, els de Tapuerca, parlen d'aquestes coses així, no? Que no som plenament humans, de fet portem uns quants milions esdevenint espècies o subespècies humanes, i la pregunta i el que intentaré contestar és si la violència en aquest procés de ser plenament humans és un caràcter recessiu, és a dir, sabeu que la llengua, hi ha gent que a veure, hi ha gent que la sap posar així en ull, hi ha gent que no, jo no. No? A veure com ho teniu, això. No m'enteneu, és a dir, ja, el dit petit del peu doncs està desapareguent a molta gent, no? I com això mil coses, perquè clar, hem anat transformant-nos i algunes coses que no eren necessàries han anat desapareguent. I per què no eren necessàries? Perquè no tenim un cos biològicament preparat ni per a l'atac ni per a la defensa, com té una pantera o com té una gasela. No? O sigui, la seva estratègia és córrer molt, nosaltres correm però ens poden atrapar fàcilment, i l'altra doncs, és atacar. I nosaltres no estem fets, o sigui, hem perdut totes les nostres capacitats de defensa i d'atac en el nostre cos. No vol dir que no donem un cop de puny, però bàsicament quan exercim violència és utilitzant eines o instruments o armes que ens hem fabricat, però no perquè el nostre cos amb ell mateix, no puc arribar a escanyar, diguem, no? Però quasi hi ha molt poques morts amb la intervenció directa de les nostres capacitats d'atac. I la defensa la tenim relativa en relació a un altre humà, però molt poc. I per tant el tema és quines són les armes naturals, corporals, biològiques, culturals dels humans per fer front als conflictes, per fer front a l'escassetat de recursos, de parella reproductiva, de la defensa d'atacs. Quines us sembla que són aquestes armes que tenim? Algunes són culturals, però ja veiem que possiblement poques. Això ha dit que era una conversa, una tertúlia, doncs aquí tenim el tema obert. Què us sembla? Quan ens sentim amenaçats, què utilitzem? Si no tenim una pistola. Com? El llenguatge. Intel·ligència. Intel·ligència, però com s'aplica la intel·ligència? Astúcia per controlar el conflicte, no? Més, llenguatge, astúcia, intel·ligència. Què més? Com afrontem els conflictes quan no tenim o no volem emprar armes? Això. Amb el cos, no? El cos? Amb el cos al mig. El cos al mig. L'interès, la fortalesa, la voluntat, no? També, no? La fortalesa. La tecnologia. La tecnologia, en algun aspecte, potser sí. Un exemple de tecnologia, una alarma, no? Ja, o mensajes. Sí. I ara he vist que hi ha barris que posen uns cartells i diuen als veïns tenim un grup de WhatsApp i ens avisem si passa alguna cosa. Això no és ofensiu, és defensiu, no fas mal a ningú i simplement allò que abans la gent es deia doncs, què ha passat no sé què, que tothom està molt tancat a casa seva, doncs tens un sistema tecnològic que t'ajuda a estar més segur, diguem, no? Estar més protegit. Més que s'us acudeixi. Les normes, les lleis. Les normes, les lleis, la moral, sí, clar. O sigui, si no hi haguessin normes, lleis ni moral, potser hi hauria molta més violència de la que hi ha, no? En tots els àmbits.
i l'anem reduint perquè cada vegada, sigui per incentiu, sigui per càstig, els comportaments que la societat considera violents i inacceptables, perquè l'Estat té el monopoli de la violència i l'aplica la justícia, la policia i l'exèrcit. Però la resta, que no tenim el monopoli de la violència, ens hem de sotmetre a una sèrie de normes que ens permet o bé conviure millor o bé acceptar la submissió de l'Estat millor. Perquè la norma, clar, no només està feta per conviure millor, està feta per mantenir un ordre establert d'algú que li interessa. Però hi ha una qüestió que em preocupa, no? O sigui, estem parlant d'aquesta decisió entre nosaltres i ells, no? Nosaltres i ells. I això és una manera de pensar, la tenim molt interioritzada i que provoca exclusió sempre, no? Nosaltres estem defensats o hem d'atacar als altres. Però qui som nosaltres i qui són ells? És com si tinguéssim una necessitat com una identitat poc assentada, poc fluixa, diguéssim, i necessitem aixoplugar-nos en un grup, no? En un grup de gent semblant a nosaltres, els que identifiquem com els nostres, i per què funcionen d'aquesta manera? Aquesta mentalitat tan masculina de la lluita, de la rivalitat, que quan dos homes diuen que quan ens donem la mà és per demostrar que no portem l'arma en la mà, no? Perquè l'altre vegi que no portes una arma. Això ve de l'antic, no? O sigui, hi ha com una... Des del començament veus a l'altre com un possible rival. Com podem canviar aquesta mentalitat? Què us sembla? Jo crec que la nostra identitat possiblement es construeix en cercles de proximitat. I aquesta proximitat pot ser genètica, familiar, de descendència, de tribu, o pot ser de col·lectius que tu has triat i els del Barça se senten en oposició amb els del Madrid sense que tinguin cap vincle genètic, diguem. Enteneu? Llavors, sigui perquè et ve donat perquè tu ets d'un grup X, d'un grup nacional, d'una ètnia, d'un lloc nascut en un lloc determinat, amb uns vincles més o menys genètics, sigui perquè tu tries que ets d'una classe social, i pots d'una altra classe social, de qualsevol altre club. Crec que els humans tenim aquesta disjuntiva o aquesta ambigüitat que és amb els nostres cooperem, col·laborem, diem ens estimem, ens respectem, ens apreciem, ens protegim, i amb els que considerem els altres, que per definició no són els nostres, els veiem com a enemics, com a oposats, com a perill. I això, crec que algunes de les religions han intentat obrir la perspectiva de dir la meva família, la meva ètnia, la meva nació, el meu col·lectiu és tota la humanitat, i per tant l'altre, per no ser del meu grup, no necessàriament és el meu enemic. Però clar, això demana una grandesa d'esperit, un Mahatma, un Gandhi, que la majoria de mortals no ens han educat ni treballem ni cultivem aquesta visió, perquè aquesta és una visió que tu la pots recitar amb un mantra o amb una església o amb una pregària, però després de sortir i matar en el teu adversari. O sigui, no és un tema de replicar oracions o preceptes, sinó de com tu afrontes la diversitat fins i tot de l'altre que teòricament et diuen o pràcticament veus que posen en perill la teva vida, com tu li dones la volta a això canviant una perspectiva. O sigui, en això que dèiem ara, la forma més intel·ligent d'afrontar el conflicte és anant o al fons o per sobre, en aquesta línia d'eixamplar l'horitzó, que ja no hi ha l'altre, perquè l'altre i jo som el mateix. És a dir, com a espècie som una sola família. A partir d'identitats que sorgeixen dels meus pares i de la meva família, dels meus avis, dels meus tiets i del meu barri, i anem construint així. Possiblement l'educació, l'objectiu que té, és passar de construir una identitat pròpia, sòlida, que sigui prou segura com perquè pugui eixamplar
el seu horitzó de pertinença i d'identitat a tot el món. I avui en dia hi ha, com moltes tradicions han fet, no només a tots els humans, sinó a tots els éssers vius. I per tant també a tot el planeta. Llavors, clar, aquí hi ha un salt quàntic, quasi, no? De passar d'entendre'ns com a individus aïllats on tot el món roda al voltant meu, jo soc el qui tinc capacitat de controlar-ho tot, que és una il·lusió, a passar a sentir-me part d'una sola pasta de la vida en el qual els límits de tot, no? De corporals, de sentiments, tot això es difonen, sense perdre la meva identitat. Clar, fixeu-vos que quan parlem de pobles indígenes, normalment la individualitat tal com nosaltres la vivim existeix poc. Tu et sents formant part del teu grup, de la teva nació X, no? Del teu. I l'individu no se sent... Si no hi hagués arribat la cultura occidental, aquella persona no sap que pot ser un individu distingit del propi grup. Cadascú té el seu rol i funciona com una comunitat. Jo crec que el mite del paradís perdut és pretendre construir comunitats avui, sigui cristiana, sigui comunista, sigui hippie, sigui el que sigui, pensant que des d'una individualitat molt forta, quasi com un individualisme absolut, podem ser capaços de reprendre el sentit que podia i que tenen moltes comunitats humanes que se senten formant part del grup, però l'individu té una altra concepció de la seva identitat. No sé, jo crec que has obert un camí molt interessant. Ara estava aplicant a l'homofòbia, per exemple, no? Com hi ha una identitat heterosexual tan dèbil que necessita insultar de maricons, etc. És un exemple entre molts altres, no? Als altres, com agredir-los físicament fins i tot, no? Abans el Carles em explicava una anècdota que l'havia vist, no? Aquesta mateixa tarda d'uns que anaven insultant pel carrer amb un grup de... una parella de gais que s'acabaven de casar. Això en realitat és una identitat dèbil, no? Perquè si tu necessites alguna cosa de tu, estàs dient allà, quan tu necessites exercir la violència contra els altres, també estàs exercint una violència contra tu mateix. Alguna cosa de tu mateix també està resonant. En el camp de les relacions interpersonals sembla molt obvi, diguem, no? Que qui utilitza la violència és per necessitar afirmar a ell alguna feblesa que té. Però imagina't això que no fa l'Estat, no? Com l'1 d'octubre, com qualsevol altra repressió de moviments socials, que feble que és un estat que ha de reprimir quan la gent vol expressar-se pacíficament un dret. Llavors, allò que ho veiem, la repressió, la policia, els exèrcits, com una cosa molt forta, quan actuen amb aquesta forma tan arbitrària, el que està mostrant és una gran feblesa. Perquè des de la lluita no violenta tu has de saber captar això i saber jugar com un bumerang, perquè la teva força precisament està amb l'enteresa, amb el capteniment del que tu creus que és el que s'ha de fer. Potser estàs equivocat, però com que tu no fas mal a un altre, com moltes vegades diuen, bueno, i qui té la veritat, no? En una lluita, a la història de l'Església hi ha hagut sants que els dos estaven superbarallats, no es mataven, però vull dir, i els dos els van fer sants, no? I això sempre he dit, hosti, quina cosa més rara, no? Doncs resulta que potser dels pocs criteris que ens queden, no sé si hi ha algun expert aquí en moral i en ètica, els pocs criteris que ens queden per, com que una veritat absoluta ens és molt difícil de discernir quina és, almenys jo no la tinc, n'hi ha una que seria com contradictòria del que acabo de dir, que és si jo no puc discernir qui té la veritat en un conflicte, la veritat absoluta, si jo no utilitzo la violència per defensar la meva veritat, tinc una càrrega, tinc més punts d'estar encertat que si la utilitzo. Perquè si la utilitzo no estic segur de la meva visió i necessito castigar l'altre o protegir la meva inseguretat a base de matxacar o d'exterminar l'altre. Si jo em mantinc amb allò que crec i no exerço violència contra aquell que pensa diferent, i això pot ser des dels insults fins a la mort, perquè la violència de paraula és terrible, no? Aquella cosa de Gandhi
el meu sentiment, el meu pensament, la meva paraula, la meva acció, tot això es va construint. I quan comencem a insultar-nos per Twitter com si no volgués dir res, tots els genocidis del món s'han muntat a base d'insults, que és perdre el respecte a l'altre, és a dir, perdre aquest sentiment de pertinença d'una sola família humana, i que per tant qualsevol altre mereix el meu despreci perquè no pensa o no sent o no ve de L'assumpte de tot això, que segurament, com has dit al principi, sí que hi ha un component molt important genètic, d'autodefensa i que deies, no? Les tribus, encara i així, encara que se senten un sol cos, vull dir, les tribus indígenes, vull dir, si invadeix el seu propi espai una altra tribu, també tenen aquest sentit d'autodefensa, no? Per mi resulta realment complicat de no exercir la violència. Tu pots entomar una situació de forma no violenta, dialogada i tal, però realment el problema real i com gestionar-ho és quan tu reps violència, sobretot quan és física, que te sents amenaçat físicament i pots arribar a temes per la teva vida. Com gestiones això mantenint-te en una situació de no violència, perquè de vegades és impossible rebatre a l'adversari. Com gestiones això? El que deies, no? O sigui, el 1 d'octubre, però podem parlar de moltes situacions. I estic d'acord amb tu, que l'acció repressiva de l'Estat sempre és una acció defensiva, perquè al final per molta policia, per molt militar que hi hagi, sempre són menys. I l'únic que poden fer és exercir aquest tipus de violència per poder dispersar la gent, per el que sigui. És trist. I llavors, com ho entomes, no, això? Perquè amb una mà hi puc tenir clar, no? Però en un altre tipus de situacions... Primer de tot és que si no ens entrenem, és a dir, per exercir violència, la gent s'entrena, no? O ens surt. Sí, hi ha una part que ens surt, però dir, un exèrcit, una policia, funciona perquè estan entrenats, perquè no sempre la gent faria les barbaritats que fa si no l'haguessin disciplinat, l'haguessin rentat al cervell, l'haguessin obligat a l'obediència i que si tira enrere a l'oficial ja sabeu que porta la pistola no per l'adversari, sinó perquè els teus soldats, si volen fotre el camp, te'ls carreguis. Hi ha un llibre que he començat a llegir ara, terriblement interessant, sobre els desertors dels dos bandos de la Guerra Civil Espanyola. Només un exemple. Van arribar a mobilitzar tantes quintes com serien 5 milions o 3 milions, entre els dos costats, 3 milions, però només hi van anar 1,5 milions. Vull dir que hi va haver-hi 1,5 milions de gent que es va amagar, que se les va pirar, que es va... És brutal, clar, això no en teníem ni idea. I després, un cop a dins, clar, com que cadascú li havia tocat o li havia tocat, depenent d'on vivien, no perquè surt una ideologia d'una altra, la gent es passava de bando amb molta freqüència. Però clar, hi havia alguns batallons que hi havia més baixes, perquè els oficials mataven els que es volien passar de bando que no pas de l'enemic. O sigui, és brutal, és un llibre així, tot ell documentat, cas a cas, exemples de tota una història totalment desconeguda, és el que ell en diu l'exèrcit dels desertors, l'exèrcit invisible dels desertors, no? Va ser una altra història que ara a Ucraïna i a Rússia a un altre nivell està passant. Ens entenem molt poc, només surt de tant en tant un cas, però sí que és així, és a dir, la majoria de la gent que està en un procés d'hominització una mica avançat i que ho li diran traïdor, poruc, feble, tot el que vulgueu, mostren un grau d'intel·ligència superior a dir que matant-nos no resoldrem el problema, no? En tot cas l'ajornarem, però ara mateix no el resoldrem i les coses es complicaran molt perquè llavors ja entres en l'acció-reacció, clar, i quan t'han matat el teu company, llavors tu ja surts disparat allà a matar el qui sigui, no? Això ho veiem sempre. Del que deies, per entrenar-nos, sabem que els humans tenim 3 formes de resposta davant d'una amenaça, no? Que és
el fugir, que és el més habitual, si podem, el paralitzar-nos, que és una forma típica de, ostres, què faig? Hi ha moltes formes, pots dir, no necessàriament és al carrer, i l'atacar. Llavors, la no violència, ho veurem després, el que intenta és fer conscient aquestes respostes quasi instintives i entrenar-te suficientment perquè quan es produeix una amenaça que passa a ser una amenaça real de possible violència, fins i tot física, puguem donar una resposta diferent a aquestes tres programades. I això ja entraríem en una altra vertent, però es diu l'1 d'octubre. L'octubre quasi ningú s'hi va tornar. I no estava molt entrenat el personal, simplement érem conscients que si t'hi tornaves els donaves la raó amb ells perquè et matxaquessin. I només aquesta intuïció, una intuïció així, no? Va fer que milers de persones arreu aguantessin els cops. I sentir-se fort d'un grup, també. També, sí. Però, per exemple, uns anys abans, els Xirinacs i 4 més, una manifestació del 77, em sembla que era, la policia va atacar una manifestació que hi havia molta gent, algú va tirar una pedra, van començar a córrer i ells 5 més, aquella foto típica amb el García Faria i tal, es queden 5 allà i els polis amb les culates dels fusells els piquen al cap. Llavors, quina diferència hi ha? Aquestes 5 persones, dins de la multitud, s'havien conscienciat, és un tema clar, és un tema de dir jo què vull sortir, els meus instints o alguna més enllà que és un procés d'hominització capaç d'afrontar la violència d'una forma sorprenent, disruptiva per l'altre. T'evita els cops, no? Però és que gran part dels soldats pensen que amb les armes i els fusells no els hi passarà res, saben que corren un risc, però la idea és que ells van a defensar-se matant. El no violent s'ha de col·locar en el conflicte defensant-se sense matar. No hi ha entremitjos d'això. I el que és que ens han entrenat tota la vida a ser soldats, especialment els homes, i les dones a lamentar-se d'enviar els marits, els companys, els fills a la guerra, o animar-los, perquè també aquesta mentalitat està infiltrada en tothom, no és un tema només de ser home o dona, i en canvi no ens entrena per l'altre. Aquest conte que teniu aquí, si us l'heu pogut mirar i si no ja us el mirareu, precisament és una al·legoria a com ens hem après i ens hem entrenat a controlar més o menys els focs i no hem après i ens hem entrenat a controlar la violència i a fer-hi front, la que fem nosaltres i a com fer-hi front quan es produeix. Llavors, aquí plantegem precisament posar les bases d'un sistema civil de defensa no violenta perquè només això es pot preparar en temps de pau. Quan ja comença el foc, escolta, tothom campi qui pugui, enteneu? Llavors, com que no ens arribava mai, fa 40 anys que parlem d'això, per als objectors no volien fer la mili no per no anar a la mili, sinó com a continuació que no hi haguessin exèrcits i no hi haguessin guerres. I ens vam quedar curts, no? Es va acabar la mili, tothom cap a casa i ale, ti. Però el repte el tenim igual, i ara... Va haver-hi les manifestacions contra la guerra i tal. Sí, però les manifestacions no aturen les guerres, saps? Vull dir, no la va aturar, vull dir que aquí el que plantegem és, precisament, la resposta a això que has dit, a nivell col·lectiu, però perquè ho puguis fer a nivell col·lectiu has de fer a nivell personal. Si tu no aprens a conèixer i a orientar i a encarrilar, no dic a dominar o a sotmetre les teves respostes instintives davant de que algú et posa nerviós, davant de no sé què, com ho faràs col·lectivament quan la situació pot ser a vegades molt més greu. Llavors, el gran repte que tenim en això és com ens dotem. Sí, l'Escola Cultura de Pau, l'Educació per la Pau, ens dona algunes eines per ser conscients d'aquestes coses en el camp interpersonal. I he fet una gran feina, no nego això. Però en el camp d'oferir alternatives als exèrcits quan hi ha una agressió real, física, militar d'un altre, no tenim res. I com que no tenim res, ara per segle XXI tornem a estar a punt de la bomba nuclear, però ens hem tornat totalment bojos? No, simplement ens hem rascat la panxa durant 50 anys, comptant que no passaria res.
Els que preparen les guerres tenen exèrcits permanents, inverteixen contínuament per tenir exèrcits i armes per al dia que els interessi atacar o el dia que necessitin defensar-se. Al món de la pau, tots són flors i violes, tots ens estimem molt, però no construïm institucions en el món violent i de violència i bèl·lic que vivim, no en el món del paradís, per poder oferir una alternativa a això. Com que no ho fem, al final, ara què estem passant? També et deies tu, no? Com és que no hi ha cap mobilització contra la guerra a Catalunya, a Espanya, a Europa? No hi ha res, va haver-hi 4 coses en 2 dies, hem acceptat que els nostres governs pugin el 2% del PIB, els verds alemanys estan acceptant 100.000 milions d'euros dedicats a augmentar el sistema militar alemany. És al·lucinant, diríem, no? Que eren el partit més pacifista d'Europa. I per què? Perquè no hem desenvolupat res, i clar, davant d'un atac que no t'has preparat res personal i col·lectivament per fer front a això ara estem parlant de la violència física, bèl·lica, militar, etc. És obvi que les principals violències que estan a sota d'això són les violències estructurals, no? L'explotació econòmica, l'explotació de recursos, el control de territoris. Això és el que hi ha a sota, no? El control del gas. Qui està sortint guanyant d'això? Els Estats Units, que ven gas liquat i petroli a un preu molt més car, que no els sortia a compte vendre'l. Rússia de moment no el pot vendre a Europa i el principal perjudicat és Europa. Entre Rússia i els Estats Units ens està fotent un sàndwich que no quedarà res, no? Ara la sortida, cadascú opinarà el que voldrà, però em fa por que ens quedem sempre amb les batalletes. I no estic parlant d'un sistema civil de defensa no violenta, sinó un sistema de cohesió social estructurat des de la base en petits grups de defensa del territori que fan front a les diferents agressions que hi ha de tot ordre, ambiental, territorial, laboral, enteneu, també política, també policial, també judicial, però no ens quedem només amb la violència física, perquè la violència cultural i estructural són determinants en les societats que vivim i quan no resolen o es trenquen els equilibris és quan llavors es posa en marxa la violència bèl·lica, que és la determinant, no? És que te deixa tastar. Al final estem parlant de poder. Hi ha gent que acumula poder i es dota d'eines intel·ligents i amb armes per aplicar-les, i hi ha gent que vivim en un món pensant que això no passarà i que no els hi passa als altres però no ens passarà a nosaltres i quan s'acosta una mica arribem tard. Bueno, ara he fet un excursus aquí. Això ara ja ens hem quedat sense res aquí. Compruebo les condicions del cable, simplement que el no dir-li res. Però pot ser només... Algunes tradicions mil·lenàries sobre com han afrontat aquests temes, que òbviament no són nous, no? Nosaltres cada generació els viu com a nous, però hi ha algunes coses apreses que ens oblidem. El Sun Tzu deia: el suprem art de la guerra és sotmetre l'enemic sense lluitar. Vol dir que es refereix a lluita violenta, no? He llegit un article fa poc que diuen que l'actual govern xinès continua pensant això. De fet, Xina té un exèrcit molt important, té algunes armes atòmiques, molt poques en relació a les que tenen els Estats Units. Els Estats Units i Rússia en tenen 6.000, i Xina crec que en té 300. Són el doble que els altres, el triple o el quadruple dels altres dos països en quant a població. Ells no acostumen a conquerir. Ara hi ha les baralles amb les illes i amb Taiwan i això, però vull dir, no han estat països expansius, no? Ells eren al centre del món i estaven allà i aquesta idea sembla que continua estant present allà. Ells no tenen ganes d'entrar en guerra, però no vol dir que se sentin amenaçats i construeixin els seus exèrcits. La segona té molt a veure amb el que ja heu estat dient, no? La força no prové de la capacitat física, sinó de la voluntat indomable. Això que deia, no? Aquestes característiques, quan hem dit què és el que fa que la voluntat indomable seria això. No sé si heu vist la pel·lícula de Gandhi. No heu vist la pel·lícula Gandhi? Si no l'heu vist, veieu-la, de l'Attenborough, vale? Sí, però la trobareu en alguna plataforma potser. Quan
fan la marxa de la sal, no? Caminant 30 dies o 40 dies fins al mar, perquè així la gent es vagi animant. I quan arriben davant dels magatzems de la sal, una de les castes o subcastes de l'Índia, que eren guerrers, s'havien convertit a guerrers de la violència i van en grup de 4 o 5, així en fila, caminant, bum, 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 arriben a l'entrada del magatzem, allà hi ha 4 o 5 soldats amb un bastó, a la pel·lícula no surt, però l'original sí, amb una bola metàl·lica aquí i els hi piquen al cap, no? Llavors hi ha uns del mateix grup que se'ls emporten cap a l'hospital i n'arriben 4 més. Això és una forma d'afrontar la violència física d'una manera totalment sorprenent i diferent a la que estem acostumats. Què passa en aquell moment? Que hi ha un periodista nord-americà que envia les cròniques sobre el que està passant a la Índia i en un diari nord-americà surt el gran imperi britànic així tracta els seus súbdits. I això és un dels elements que desencadena, òbviament, als Estats Units li interessava carregar-se l'imperi britànic, no? I això, fins que ha aconseguit ell ser el primer imperi del món d'un altre tipus. Vull dir, les coses no són A o B i soletes i aïllades, formen part de patents. Però a mi aquesta escena m'explica moltes coses sobre el que és afrontar la violència de l'altre d'una forma intel·ligent, amb voluntat indomable. O sigui, tu em piques, però jo em mantinc aquí. Què feia el xinès? Es plantaven davant de la model, el detenien, el tiraven a mitjanit, venien els ultras, el pagaven, no sé què, i el tio allà, va tirar no sé quants mesos, no? Això és voluntat indomable. La majoria tenim una voluntat feble. En aquest cas, la feblesa no ens ajuda, diguem, no? I parlant de Xirinacs, té aquesta frase que és molt estranya, és quasi com un koan: lluitarem contra el fort mentre siguem febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Comentaris a alguna d'aquestes 3 frases que vulgueu fer? Lluitarem contra nosaltres mateixos quan siguem forts, és a dir, que la major fortalesa és aquell que és capaç d'autoqüestionar-se. Clar, això és la resposta a la mentalitat revolucionària tradicional, que és: jo estic oprimit, lluito contra el fort, quan faig fora el fort, llavors ja hem acabat la història, ja tot queda, i no em toqueu perquè jo sóc el que ho he aconseguit. Ell va dir: vigileu, perquè quan sigueu forts, si no sou autocrítics, repetireu la mateixa desgràcia com hem vist en quasi totes les revolucions de tots els colors. Sí, que deien sempre que vindria l'home nou i l'home nou era l'home vell. Sí, sempre. I se le ven i se l'espera. Un altre comentari de... Algú li fa pensar alguna cosa, o l'emprenya molt, o no entén res, o està fàcil o marxar, com ho veieu això? Estava pensant en el tema que parlaves abans de les religions, la primera frase, no? Sometre l'enemic sense lluitar. Una cosa que em rondava al cap abans, quan parlaves d'això, del ecumenisme, no? De considerar les altres religions vàlides i tal. Clar, quan les altres religions eren falses, no? Amb aquesta creença, llavors l'enemic està molt clar, perquè anirà a l'infern, o sigui que està claríssim. No? I jo crec que això, clar, té molta força de convenciment. I de fet, en els enfrontaments nacionalistes, normalment el component és... Si no és religiós, és molt semblant al religiós. No? Com que l'altre està equivocat i s'anirà a l'infern i no, saps? Li ajudo. Li ajuda que vagi a l'infern. Clar, però bueno, no és el tarannà de la frase, però m'ha fet pensar en això. M'ha fet pensar això. Sí, les religions monoteistes, no? Tendeixen a ser molt violentes. Perquè clar, si el teu Déu és l'únic Déu veritable, tots els altres han de ser aniquilats. Els romans tenien molts déus i eren superviolents, vull dir que no dic que la frase es pugui girar a la inversa, que els politeistes siguin menys.
però els monoteistes ho acostumen a ser molt, perquè clar, tendeixen a... Per exemple, bueno, és això, quan tu t'ensenyen que el teu és el Déu veritable, tots els altres són falsos, i això ara s'aplica amb una nova religió, que és la democràcia, no? Sí, clar, o sigui, tot el país que no és formalment democràtic és el mal, que ho diuen així, no? O sigui, l'eix del mal, Iran, Corea, i llavors als Estats Units s'ha construït contra els imperialismes anteriors colonialistes, amb un neocolonialisme que ells en diuen expansió de la llibertat i la democràcia a tot el món. Llavors, es ven, i nosaltres en som creients, aquí, nosaltres en som creients, i per això només ens creiem la interpretació que ens donen els nostres mitjans, que són els que són coherents amb aquests. Els mitjans de la Xina, els mitjans de Rússia, els mitjans d'Iran, no ens els creiem perquè formen part d'una gent sota sospita. No sé, Això que dius ara, és que em recordo que m'emprenyava moltíssim cada vegada que parlaven en el discurs contra la ETA i tot això, no? Els demòcrates i els violents. I jo deia, però a veure, els demòcrates i els no demòcrates, però no tenen per què ser violents. Jo crec que hi ha una manipulació ja, no sé. Bueno, com ara aquí, heu vist el grup aquest de científics Rebellion, no? Que van anar al Parlament espanyol i amb pintura feta de remolatge vermell van pintar els lleons aquells, doncs els acusen de terrorisme. Clar, és que sí, com que l'Estat té el monopoli de la violència, tot aquell que qüestiona el funcionament normal d'una societat és un violent, i la millor paraula de dir-li un violent és dir-li terrorista, i ja està. Tu ja tens allà col·locat el paquet, bueno, i el procés català el mateix, no? Llavors, sedició i rebel·lió vol dir ús d'armes, i llavors aquí on són les armes? Vull dir que hi ha un tema sempre que hem d'estar molt atents sobre què ens estan venent la moto, i qualsevol discurs aquí interessa aquell discurs que ens el creiem. Llavors, aquests són els primers nivells d'entrenament, diguem, no? De ser crítics amb la construcció del mainstream, no? del pensament hegemònic que cada societat, si us heu fixat, els jutges de tots els països sempre fan el ridícul condemnant algú de forma que els altres diem, però com pot ser, no? Ara a Rússia, el Tribunal Constitucional de Rússia accepta l'annexió per unanimitat, el Parlament per unanimitat. I a Iran, els jutges per sempre, o sigui, quina justícia universal hi ha quan resulta que els jutges, que són els que haurien de dirimir els conflictes els veu sempre comprats del propi sistema. Per què? Perquè el jutge que discrepa d'allò ja no progressa, ja no arriba mai a fer la seva feina i es queda en algun lloc o se'l liquiden, depèn dels indrets. Vinga. La primera frase, clar, ja sotmetre l'enemic, clar, si ja, clar, estem de la dinàmica de la guerra, no? Sí, però has de pensar... Si ja no mires a l'altre com a enemic, sinó algú que té un conflicte que és diferent a tu... Sí, però clar, això està escrit fa, no sé, 2.000 anys. I això ho pots aplicar a altres històries, no? Però dins d'un context hiperbèl·lic, dir a algú que aconsella que l'art suprem de la guerra és precisament guanyar sense matar, podríem traduir això així, home, és d'una intel·ligència considerable. No és el de la fraternitat universal, és un altre paradigma, però és que possiblement la majoria de la humanitat estem en aquest paradigma encara, no? I llavors dius, bueno, què millor que seria que el conflicte ara d'Ucraïna s'hagués resolt sense lluitar, no? Que un dels dos o dels tres costats haguessin entès que matar-se... Però Sun Tzu tampoc parlava de resoldre-ho sense lluitar, sinó sense fer-ho sense violència física. Sí, no parlava, al final, parla de sotmetre l'enemic, o sigui, de posar-se per sobre d'ell, fent servir armes d'alguna manera intel·lectuals. Aquelles que hem dit abans, no? La diplomàcia, la paraula, les lleis, el pacte, la norma... Al final és sotmetre igual, o sigui, posar a l'altra persona... Sí, bueno, aquí s'hauria de veure la traducció, perquè clar, del que va escriure aquest senyor, el qui l'ha traduït i el que hem posat ara en català, hauríem de veure què vol dir. Però si més no,
jo crec que intuïtivament entenem el que vol dir, no? I jo crec que aquesta és la gràcia de l'afer, és a dir, que ens autoenganyem quan creiem que només la lluita violenta és el millor art de la guerra, sinó que per afrontar un conflicte, que seria l'art de la guerra, hem de trobar altres formes més intel·ligents. Jo seguint el Juanjo, que el meu interès és sotmetre, llavors aquest procés d'humanització pot fer més sofisticada la violència. O sigui, sense lluitar puc sotmetre amb més eficiència, perquè soc més astut, intel·ligent, més... Llavors, clar, llavors, si no treballem en termes de poder i de... Sí, clar, quin poder tenia Gandhi? Tenia un poder de població brutal i d'un ànim, diguem, d'independència, però si estàs en una relació de poders, de forces que estàs tan minvat, o s'està fent una estratègia no d'una aniquilació física, però sí moral, identitària. Llavors, hi ha un sotmetiment i no cal lluitar, però clar... Sí, estic d'acord. No, per això jo dic que no sé si l'original diu sotmetre o ha estat fruit d'unes traduccions adulterades en funció de qui l'ha traduït, enteneu? Podria ser, també podria ser que fos així, però si fos així, en el context d'aquest senyor de fa 2 o 3.000 anys, ja era un progrés enorme dir això. Però si portem, per exemple, a les noves masculinitats i a les noves formes de violència que també pretenen molts cops mantenir una simetria de poder, un sometiment, sense aplicar tècniques, diguem, molt bàrbares, sinó simplement més sofisticades. Llavors, clar... Que sí, estic d'acord amb el que la violència tindria que ser més enllà de s'està utilitzant una tècnica o una altra. Al final és cap a on anem. Sí, prou molt bé. Al final és això. Digues. No, que al final és el que tu dius, no? O sigui, si tu al final a la teva parella o el que sigui no l'estàs sotmetent físicament, però l'estàs perseguint a xarxes, controlant-la i tot això, estàs exercint violència per aquella persona. Sí, aquí la paraula sotmetre hauríem de trobar-ne una que ens permeti salvar la intuïció de la frase sense que l'objectiu sigui sotmetre, no? Bueno, tenim pendent actualitzar, o sigui, les frases del passat no són sagrades per als signes de peu de la lletra, sinó per interpretar-les en el moment present i agafar la seva intuïció. Avancem una mica. Aquí m'he permès agafar una cosa que està sortint ara molt, no sé si l'heu vist a la tele i a tot arreu, per a veure com ho veieu, no? Cada día somos más hombres blandengues construyendo una masculinidad más sana y más fuerte. He buscat al diccionari persona de excesiva debilidad de fuerzas o de ánimo o dócil en exceso. Això és el que diu la Real Academia Española. La ministra diu, si los hombres no se implican no vamos a poder acabar con la violencia de género o las desigualdades, aunque las mujeres seamos las protagonistas de la construcción de una sociedad feminista. La campaña busca que los hombres se liberen del patriarcado que les ha impuesto unas normas muy rígidas que les dice que uno es menos hombre si llora o si no le gusta el fútbol o si no le da una hòstia a alguien. Això jo no ho he posat aquí, Com us sona això? M'ha semblat molt adequat en el context del que estem parlant, perquè utilitza precisament blandengue seria feblesa, diguem, no? Debilitat i... Opinions? Me sabe greu, pero a mí me chirría porque al final es como quina masculinidad están creant, no? És a dir, vale, no has d'actuar com un machirulo, però al cap i la fi la qüestió de fons és el poder, el privilegi. Si no anem aquí, malament, perquè pots dir això, no? Pots dir que pots construir una blandengue, és que, però si al final aconsegueixes imposar-te, al final la masculinitat sempre es crea en relació directa amb la feminitat. I ara el que hi ha és un llenguatge, hi ha un procés en el qual el feminisme ha guanyat espai i la masculinitat s'està adaptant a este discurs de gènere perquè no li queda una altra. Per tant, que los hombres se liberen del patriarcado es como, pero si nos hemos beneficiado toda la vida, es como que, és a dir, que sí, que oprimeix, però vamos,
està molt lluny del que implica per les dones. I posar una altra vegada alliberar-se del patriarcat, me xerria. Més. Digues. Digues. Que yo algo de no seguir lo de la ley, porque me parece mucho más fuerte el tener la capacidad para cambiar tu esquema mental de decir, es que yo me comporto así porque toda la vida lo he visto así, porque me han educado así, y cambiarlo me parece mucho más fuerte que quedarte. Yo me quedo en estas líneas, porque estoy aquí en mi rol de poder y estoy mucho más a gusto. Entonces no veo la manera, o sea, para mí no es adecuada la manera de ponerlo. Y pienso en jóvenes con los que podemos trabajar desde los traes, desde luego que no la manera, porque o sea, dices eso y tocas unas sensibilidades que no. Pero sí que veo que, hombre, pues por supuesto que nada que ver cómo estéis los hombres respecto al patriarcado de las mujeres, ni las mujeres negras que las mujeres blancas, que obviamente hay niveles y niveles. Pero igual sí que es esa la manera, o sea, no de ponerlo como protagonista ni como algo principal, pero sí que tocarlo de, es que si a vosotros os toca el patriarcado, es consecuente, o sea, es como el antecesor de que luego a nosotros nos toque, ¿no? Porque si por vosotros no pasase, no tendríais unos esquemas mentales, ¿no? No habría una violencia estructural pues, de la justicia, que todos son hombres, de quién dicta las leyes para las mujeres, que casi todos son hombres, hasta ahora. Eso. A ver. Més? No les veus? Bueno, aquí han agafat una frase que i suposo que hi ha una ironia en la campanya aquesta que no s'ha de prendre al peu de la lletra, sinó que s'ha d'agafar en ironia perquè s'ha de demanar permís i tota la família del Fari va fer servir aquesta paraula i tal, no? Aquella entrevista que li havien fet al Fari. Però clar, qui no agafa aquesta ironia i s'ho agafa al peu de la lletra, a mi la paraula blandengue, l'adjectiu blandengue, no em diu res, al contrari, és el que tu deies, és que es necessita fortalesa per qüestionar-se, bueno, el que m'he estat comentant fa un moment, no? I la masculinitat tradicional és una masculinitat dèbil, precisament per això necessita utilitzar la violència contra els que no són prou homes, perquè sempre és una masculinitat en estrès que sempre s'ha de demostrar davant dels altres, no? Que tu ets home i per tant davant dels amics, dels col·legues, has d'estar dient que ets el més simpàtic, el que diu l'última paraula, el que és més ocurrent, el que diu l'acudit més bèstia, etc. No? Contínuament estàs ahí lluitant contra el més fort, el que es baralla, el que és capaç de plantar cara com se plantar cara amb això i comparar-se d'una altra manera no és un signe de blandengueria, sinó al contrari, no? Però... Bueno, aquí vam tenir debat amb aquest anunci. On? Clar, que vam tenir debat amb això quan va sortir l'anunci. A mi fixa't que el que em xirria i em sembla molt més patriarcal és al final de la frase, lo que hi ha després de la coma. ¿Vale? Es cada día los hombres somos más blandengues, construyendo una masculinidad más sana. A mí, aquí cosas al punt, o sigui, construint una masculinidad más sana i em sembla bé, no? Posar la coma i més fuerte trobo reforçar la idea patriarcal de que l'home ha de ser fort. Sí que és veritat que la frase així, vista així fora de context, és molt contradictòria, no? Si la veus amb el context, com l'anunci, que suposo ho heu vist totes, no? L'anunci que heu vist, també? Vale. L'anunci és una entrevista que li van fer final dels 70, principis dels 80, no? Jo crec al Fari. Si ho busqueu, hi ha 1000 memes. No. Sabeu qui és el Fari? Sí, però un dels problemes és que potser hi ha gent que... Clar, aquest és el problema. Sí, aquest és el... Que parlar, ell és una entrevista i és un tall que pot durar 2 minuts o coses així, que ell critica a l'home que va a fer la compra, que cuida el nen, que no sé què, i acaba dient és que la mujer detesta al hombre blandengue, no? Clar, i
a l'anunci, amb l'entrevista de fons i amb la veu de l'entrevista va posar missatges d'aquest. Llavors s'entén això. Jo realment crec que contraposa molt bé el passat i busca trobar una evolució que no és tan gran com mostra l'anunci, perquè jo crec que encara estem molt a prop d'allò, en termes generals, no? I l'última frase, que se li ven del patriarcado, jo estic amb el que explicava el Juanjo, no? Realment, tot això de pressionar-nos per mostrar-nos forts, per ser el que està per sobre l'altre, viure avui més bèstia, tot això, aquesta és la part del patriarcat de la que ens hem d'alliberar, perquè és el que ens fa continuar exercint la violència contra tots, o sigui, contra l'home que tens davant, perquè als homes ens costa molt relacionar-nos de manera afectiva entre nosaltres, i evidentment contra les dones, perquè hem construït el patriarcat amb la idea aquesta que parlàvem al principi de protegir la prole i això, llavors realment és complicat, no? Però a mi la campanya, personalment la campanya m'agrada amb les seves contradiccions i els seus ets i uts, però... A mi em crida una mica l'atenció d'allò, si llora i si no le gusta el fútbol, com si la cosa quedés en un canvi superficial, no? És el perill. Tu pots plorar i no agradar-te el futbol i ser un machilón. Però al final un eslògan d'una campanya dona el que dona de si, diguem, no? O sigui, jo crec que la novetat d'això és que des d'un govern s'afronti aquest tema que jo crec que no s'havia afrontat ni així ni de cap altra manera, no sé, l'hauran encertat o no, però vull dir que jo la blanca que no m'agrada i tal, la intuïció del missatge que volen passar em sembla interessant, però clar, per gent molt entesa és molt discutible, però el tema és, a gent que no ha reflexionat mai sobre això, què li arriba? Si la idea aquesta que els nens no ploren, per exemple, doncs això és una tensió que el nen que plori, algú dirà, hòstia, vols dir que hem de reprimir el plor del nen perquè no és prou home? És a dir, un anunci és un anunci, diguem, no? Llavors el tema és si està tenint algun efecte positiu o no. Bueno, ara no ens dedicarem a anàlisi d'això, no? Però que estaria bé escoltar, no? Des de la falta de context d'on prové aquest assumpte, que jo tampoc ho sabia, això del Fairy, no sé ni què és el Fairy. El Fari, el cantant. El Fairy, has de saber moltes coses per contextualitzar. Avancem. A mí me pasa que, porque estoy de acuerdo con la ministra, pasa que comparto mucho sus palabras, pero yo me pregunto generalmente cuando hay un debate sobre la violencia, tengo la sensación de que muchas veces es un asunto que tiende a moralizarse, y cuando se moraliza me es problemático porque creo que tiende a transformarse en un problema binario. O sea, es decir, hay algo que pasa, sobre todo con la violencia machista de las relaciones de género, al menos porque me ha tocado ver a mí en mi trabajo también, de asumir a propósito de los estereotipos de género y de esta figura del hombre como victimario y la mujer como la receptora de esa violencia, que se comienza a reproducir una idea de que finalmente el hombre que golpea o que agrede físicamente es malo, ¿no? Y que de alguna manera como que el espacio de la bondad, ¿no? y todos los estereotipos de género que ya sabemos cuál es, ¿no? Recaen en el otro lado. Y yo pienso que un poco eso para mí es lo problemático, de que de alguna forma es, o sea, al menos lo que yo me he ido dando cuenta en el trabajo que he ido haciendo es que efectivamente muchos hombres que agreden o que finalmente terminan recurriendo a la violencia física, por ejemplo, con sus parejas, es muy complejo poner una etiqueta sobre esa persona si es un hombre bueno o malo, porque en realidad creo que en principio todos los hombres podríamos decirnos a nosotros mismos que somos buenos, o nos leemos o nos autopercibimos como buenos, ¿no? Y luego, cuando eso se transforma en violencia o terminas agrediendo a otra persona,
me he dado cuenta que muchos entran en una pugna interna a propósito de sentirse desmoralizados. Porque yo que me he narrado toda la vida como alguien bueno y de un día de golpe le terminé agrediendo a mi pareja y no sé cómo entender eso, y es como, por favor, que alguien me diga si estoy bien, estoy mal, si fallé, ¿no? Como, ¿no? Todo ese problema finalmente de cuestionamiento interno, creo que tener tan pocos recursos para poder comprender eso, que finalmente para mí no es un problema moral, para mí la violencia de género es un problema político. Eso creo que a veces nos quedamos cortos como sociedad. O sea, pienso que cuando asumimos de que quien golpea es malo per se, o eso lo hace malo, si me explico con eso, pienso de que a veces se terminan reproduciendo estereotipos, pero además ese hombre que termina incurriendo en violencia luego no tiene las herramientas para poder separar eso de su identidad y no tiene recursos para poder decir, sí, fui violento, o puntualmente hoy día discutí con mi pareja y terminé pegándole un portazo o siendo súper violento, pero luego puedo reparar. Pero no soy solo eso, además puedo ser un buen padre, además puedo ser un buen ciudadano, además puedo ser, ¿no? Entonces creo que cuando eso se moraliza... hay una estigmatización, ¿no? Sí, eso. Jo recordo que els companys de Connexos, per exemple, el seu treball amb homes perpetradors, amb homes violents, el que fan precisament és que l'home que ha estat, o que ha reconegut, que ja és bastant, que ha estat violent en alguna determinada relació, que connecti amb altres aspectes de la seva vida en què es comporta d'una altra manera, efectivament en aquesta línia que tu deies, perquè això, des de la culpa, normalment no es genera massa bona mobilitat, no? De transformació. Es sustituir culpa por responsabilitat. Ens hem de fer responsables del que fem i també dels privilegis que tenim. La culpa no ens fa caminar, però responsabilitat sí. Y muchas veces se habla desde el autocontrol, ¿no? Claro, los hombres violentos son los que no se han sabido controlar. Claro, es un mal asunto esto porque parece que estamos como una especie de olla a presión que a punto de reventar, ¿no? Y claro, es otro trabajo más interior, ¿no? De ver qué nos ha motivado la violencia, por qué nos hemos sentido agredidos, por qué... y desactivar esa bomba, ¿no? Porque si todo se basa en autocontrol, al final esto acabará explotando de la manera que sea. Pienso yo, no lo sé. Sí. Quizás también separar, no sé, a mí me ha servido mucho para poder entender también la diferencia entre agresión y violencia. Porque la diferencia entre agresión o agresividad y violencia. Claro. Porque me parece que todas las personas somos agresivas. O sea, si yo voy con mi hijo y de repente viene alguien en bici y veo que lo va a atropellar, o sea... Creo que cualquiera que va a proteger a su crío le va a pegar un empujón o algo, va a responder, ¿no? Como un mecanismo como de defensa muy humano. Luego me parece que la violencia sucede más para someternos, para generar miedo. Entonces creo que también hay algo, otra vez volviendo al tema de la moralización de la violencia, que es que también reconocernos, como me parece a mí, como personas agresivas, que efectivamente podemos, cualquiera de nosotros, un día tener un súper mal día y responder, o sea, ¿no? De una muy mala manera, o atacar a alguien que queremos, o como dije, no sé, pegar un portazo, o bueno, mucho más que golpear a la pared, ¿no? Pero que eso no necesariamente te lleva ¿no? a ser violento, y si es que lo fuiste, luego saber que eso no es una mancha que te queda para toda tu vida, sino que se puede sobre eso reparar. Pero como que eso no te define como persona, ¿no? Ja. Molt interessant. De hecho, reprenent el que hem parlat abans sobre que la violència no només era una qüestió física, quan jo tinc molta ràbia i estic molt enutjat i expresso la meva agressivitat contra una cosa, contra una persona, que jo hagi arribat a aquest estadi d'haver d'expressar aquesta agressivitat quasi en el límit de la violència a vegades, no? Involuntària, vol dir que hi ha un context
de violència estructural, cultural, de la pròpia relació de parella o familiar, del barri, del context, de la situació laboral. És a dir, la societat, per això és un tema polític, o sigui, la societat, per gran part de la població, per quasi tothom, i que siguin classes socials i en situacions diferents, estem sotmesos a unes pressions enormes, que són violència estructural, cultural, econòmica, de tot ordre, que el que és estrany és que no ens matem més. No us donen, o sigui, la ràbia que et provoca en el dia a dia, que la Renfe et deixa tirat allà, que hi ha una cua cada dia que arriba a estar a la feina, que el nen plora i no pots dormir tota la nit i no tens cap altra alternativa que la teva parella nuclear o tu sol monoparental has de portar una situació molt complicada, que abans allò era un context familiar ampli. No? És a dir, hi ha un conjunt de pressions que l'autocontrol que és impossible sense una repressió brutal. I clar, quan tenies repressió tu fas sobre tu mateix, que això sí que és violència, en algun moment l'agressivitat sortirà. Per què el futbol té tant d'interès i és cosa de machos? Doncs perquè és un lloc on es canalitza una part d'aquesta agressivitat d'una forma bestial, fins a arribar en alguns casos a la violència. Però la majoria dels 100.000 espectadors, excepte els ultras, descarreguen agressivitat dient de tot a tothom en comptes de dir-ho a la parella o en comptes de trencar alguna cosa a casa. Vull dir que jo crec que estructuralment som una fàbrica d'agressivitat, de ràbia i de repressió, i els que ja no poden més o no han estat prou domats doncs en un moment expressen i això llavors et foten l'etiqueta i ja t'han fotut per tota la vida, perquè clar, t'han posat tu d'anunci que has pagat a la teva parella, entres als Mossos i aquí pom i estàs en una situació molt complicada, no? Perquè ens preocupem, és com el delinqüent, o sigui, ningú es preocupa perquè aquell noi o aquella dona ha robat a no sé què a algun lloc, el que tu és apliques la llei i la repressió, i això ens porta a algun lloc, a perpetuar que llavors hi ha una casta de lladres que són els que estan a la presó, lladres i violadors, i assassins i no sé què, i tota la resta som els bons, no? Fins que algun dia atropelles algú amb un accident i et foten a la presó. Dius, hòstia, però és el mateix. Jo no soc un assassí com per estar a la presó amb els assassins per haver atropellat a un ciclista que no... Enteneu? O sigui, que estem a un pèl qualsevol moment de passar d'una banda a l'altra i ser catalogats com uns desgraciats per tota la vida. No sé, anaves a dir alguna cosa? Avancem una miqueta perquè crec que cap a 2:15 hauríem d'anar acabant. Sí. Llavors, això seria una mica la pregunta clau de la sessió d'avui, no? Qui recorre a la violència és feble perquè no té la força personal per defensar els seus drets en un sentit ampli, vull dir, defensar la seva vida, la seva personalitat, el seu entorn i així. La sortida fàcil, no? Quan no tens arguments, quan no tens seguretat sobre tu mateix... Que te calles! Bum! És la sortida fàcil, no? Segurament, sí. Quan te sents inferior, és la sortida fàcil, no? Però de totes maneres, a mi el que em preocupa és com entomar això, no? Com entomar això per evitar la violència. Perquè aquí, en general, hi ha més claretat sobre l'assumpte, no? Però com transmetre això, no? Perquè a vegades ens quedem... És el que tu decías, ¿no? Al final, la violència no és un tema polític, ¿no? O sea, com entomem això de manera política? O sigui, com ho traiem cap a fora? Com ho expressem? Jo ara faré una cosa una mica rapideta, perquè és l'altra part, en el títol posava la violència és l'arma de l'home feble i jo posava violència i no violència, masculinitat i no violència. Bueno, primer, una qüestió quasi terminològica, que és que no violència no és només rebuig a la violència. O sigui, no a la violència, normalment s'escriu separat, no-violència. La no violència política, en un sentit ampli de la paraula, l'escrivim junta, perquè no només és el rebuig a la violència, òbviament és el rebuig, però també és el no ús voluntari i conscient de la violència per aconseguir objectius interpersonals o polítics. Per tant, és una arma, els humans hem dit que
no tenim gaires armes en el nostre cos i per tant construïm armes, eines, mitjans per aconseguir uns objectius i en aquest cas el primer repte de la lluita o de l'acció no violenta és que aquests objectius siguin equitatius, equilibrats, justos, és a dir, d'acord que fins i tot per un objectiu injust l'ús d'una estratègia no violenta és un pas per mi a la humanització que no la destrucció. La marxa verda del Marroc per fer fora l'exèrcit espanyol del Sàhara va ser un fracàs de l'exèrcit espanyol, amb la qual es demostra que els exèrcits no sempre guanyen, normalment sempre perden, perquè sempre alguns guanyen i els altres perden, no? Però va ser una estratègia no violenta del govern del Marroc per fer fora, diguem, no? Dius una bomba atòmica o ben bombardejat o ben no sé què, doncs mira, van utilitzar aquest assumpte. En qualsevol cas, jo crec que sí que ens hem de plantejar sempre que l'objectiu pel qual muntem una campanya, una acció, una lluita no violenta sigui el més equilibrat, equitatiu, just, amorós possibles i mirar de no utilitzar-ho pels nostres interessos, perquè al final és una cosa per treballar pel bé comú en el sentit que puguem entendre cadascú. I després, clar, buscant minimitzar els danys, és a dir, una no violència absoluta que no provoca cap tipus de dany a ningú és molt difícil. Tu pots fer una vaga general, pots no fer mal a ningú, pots no atacar cap persona, però el sol fet de fer-la hi haurà gent damnificada, no podrà anar a la feina, no podrà cobrar el sou, no podrà no sé quantes coses. Llavors, jo crec que hem de tendir a la consciència de ser tot allò que es pugui fer amb el menys dany possible és millor. I per tant, no és un tema de jo expandeixo la meva agressivitat de forma no violenta i que arribi on arribi l'expansió de la meva ràbia sense fer mal a ningú, doncs que el mal a ningú, els danys aquests són de tot ordre, i que no només eren físics i corporals, sinó de tot ordre. Llavors, jo crec que s'utilitza massa a la lleugera això de lluita no violenta o de no violència quan s'aplica a accions col·lectives o massives i tal, perquè tu has de tenir en compte els danys col·laterals sobre aquell que no és responsable. Per tant, tot allò que tu puguis enfocar sobre l'origen, sobre la causa d'aquella violència estructural o física que tu vols anunciar, és millor que... És a dir, al final jo preferiria un duel entre el Biden i el Putin i deixar els soldats i la gent tranquil·la, m'enteneu? És a dir, hi hauria violència, sí, però que matin ells si tenen ganes. Portant-ho al ridícul, m'enteneu? És a dir, seria un gran pas per a la humanitat que els grans conflictes no els passi la població civil ni els soldats ni destruint els territoris i els béns de la gent, sinó que tenen un conflicte que s'ho arreglin com vulguin, però que no compliquin la vida. M'enteneu una mica la... Llavors, la via no violenta. Ja dic que això ara ho explicaré una mica ràpid, us puc enviar aquest PowerPoint per si a algú li interessa aprofundir més, perquè ara... La via no violenta, em dic, primer, el que ja hem dit, consciència de la interconnexió i el respecte entre totes les persones i els éssers vius. Això reprenc el que hem estat, el que alguns de vosaltres heu plantejat. És a dir, si jo veig a l'altre com un enemic radical que ha d'exterminar per jo poder sobreviure, tota la meva acció que faci serà una desgràcia. Ara, és fàcil fer això? No. Totes les religions, o molt part de les religions, en els seus orígens, pretenien construir una ètica o una moral sobre aquesta qüestió i no, al final s'han convertit en màquines de matar en nom del seu Déu. Però, en fi, allò que deien, feu el que diuen però no feu el que fan. Hi ha saviesa en la vida, però que no sempre has de seguir qui la diu. Comunicació empàtica en les relacions interpersonals i en els conflictes socials. Molts de vosaltres ja coneixeu el que es diu comunicació no violenta, d'un tal Marshall Rosenberg, que alguns en diuen comunicació empàtica. És un gran progrés, no és fàcil de fer, és molt senzilla, no? Ho coneixeu, no? Primer no jutjar, hòstia, no jutjar, per favor. El primer que tota la vida ens passava que hi ha hagut un fet, descric el fet mirat de no jutjar-lo,
veig com allò impacta en les meves emocions i en els meus sentiments, veig quines necessitats insatisfetes estan expressant aquella mancança i faig una petició. Hòstia, que senzill que és això, que difícil que és aplicar-ho. Perquè estem superprogramats en el contrari, no? El dir l'altre és un fill de puta. Si diu ara la gent no parla en el tren, però abans la gent parlava al tren, ara tothom està connectat allà. Però quan la gent parlava, què senties? El meu marit, la meva dona, el meu fill, el meu cap, el meu jefe, el meu profe, no sé què. Sempre tots els problemes que jo tinc depenen de lo malament que ho fan els altres. I llavors, jo dic, si la consciència l'anem cultivant, si anem entrenant-nos en una comunicació de respecte coherent amb aquesta consciència, llavors podem afrontar coses en un món violent de tot ordre, que en aquestes dues coses senti, enfrontarem els conflictes d'una altra forma. I a mi no em desagrada dir-ne lluita no violenta, perquè és una provocació, no? Perquè hi ha gent que es quedaria només en el tema de la consciència. Però sí, però és que tenim uns conflictes, hi ha unes agressions, hi ha unes violències. Com fer front a això en un món que és així, sense posar més llenya al foc, que és el conte aquest, és com afrontem el foc sense posar més llenya al foc, que és el que tenim après de la violència. Llavors aquí hi ha la resistència civil, que és com fer front a agressions violentes de tot ordre, i després hi ha el que hem parlat abans de la defensa civil no violenta per encarar invasions o ocupacions. Cada cosa d'aquestes requereix la seva consciència, el seu entrenament, aquestes històries. No s'aprèn això del no-res. O sigui, la intuïció la podem tenir, però si no practiques, no t'entrenes, no estudies i no apliques, no canviarem la nostra programació instintiva, les orientacions polítiques de mantenir la gent barallada i sotmesa, perquè tot això és del que es tracta. Llavors, la lluita no violenta, a més de tenir aquest objectiu equitable i veritable, necessita una sèrie d'elements. Estratègia, quants moviments socials ens llancem al carrer, com l'única forma és, vinga, la manifestació, què vols aconseguir, amb quins mitjans, amb quins vincles, si no hi ha estratègia no hi ha lluita. Les actituds, si per la disciplina militar cal un tipus d'actituds, per la disciplina no violenta cal un altre tipus d'actituds que les hem estat parlant. Si no te les entrenes, a la primera de canto et sortirà l'agressió i passaràs de l'agressivitat a la violència, perquè és el que estem programats. Campanyes, doncs no n'hi ha prou, això és com la guerra, has de tenir l'estratègia, has d'entrenar la gent d'una forma determinada i has de fer campanyes específiques per aconseguir objectius específics, que després es concreten amb accions determinades, que si pot ser tinguin èxit, perquè si no hi fem accions que anem fracassant sempre, la gent es desmoralitza. Llavors, un objectiu molt gran, que el que fas és que totes les petites batalles les perds, però la gent se'n va cap a casa, no? El procés d'ara, el procés famós, estem en aquesta situació, però en molts moviments socials es passa el mateix, és a dir, tu col·loques tan amunt a l'objectiu que no afines bé l'acció que vols. I després hi ha les tècniques, que és com t'encadenes, o com fas una vaga no sé què, o com fas tal comunicació, o fas tal cosa. Tot això, pels militars, ells es dediquen hores, dies, anys i segles, i milions de persones i de pressupost a estudiar tot això per l'art de la guerra, de la lluita armada. Nosaltres, que no dediquem res, a pensar com fer front a una de les principals dificultats que tenim els humans, que és com ens relacionem sense matar-nos. I per últim, aquestes campanyes específiques normalment diem que tenen 5 components. Un és el diàleg, sempre a l'inici, durant i després, sempre estàs disposat a quina és la principal arma dels humans, que heu dit, la paraula, el llenguatge, no? És a dir, un altre animal té les urpes o té les cames per córrer. Nosaltres, amb la paraula, és una arma brutal, però la podem utilitzar per enganyar, per dominar, per aprofitar-nos o per construir bones relacions. La denúncia, quan el diàleg no progressa, doncs has de denunciar. Normalment els moviments socials es queden, no fan ni el diàleg, a vegades, o ja ha quedat tan lluny que no t'han fet mai cas, que l'únic que fas és la denúncia. Manis i manis i manis i vagues i manis, que en una societat formalment democràtica estan perfectament integrades i no toques
cap pilar de poder de ningú, o sigui, no fas pessigolles a ningú, tu vas fent, no? És el que ens està passant. Hi ha d'haver-hi, el següent pas és la no cooperació, que és el que seria una vaga, un boicot, que no fas res il·legal allà on això no sigui il·legal, però el que fas és començar a tocar interessos. Si tu enteneu, no? Llavors, per exemple, dins del procés pràcticament no s'ha fet res, el procés català no s'ha fet quasi mai res d'això. La desobediència civil, això sí que ja és enfrontar una llei, desobeir-la, volgudament perquè es posi en marxa, l'empatia cap al qui sofreix injustament, això és una resposta que tenim, diu que les neurones mirall ens contribueixen a això, a crear empatia amb aquell que sofreix injustament, per tant és una de les forces de la lluita no violenta, però de l'altra és un bumerang, quanta més repressió tens, més es pot transformar que aquell que està reprimint perquè li mostra la seva feblesa si la teva posició és aquesta, d'estar convençut del que tu estàs fent, assumir els riscos que estiguis equivocat. Avantatge, si estàs equivocat, si és que algú pot dir que estàs equivocat, en aquell moment no has fet mal a ningú, o no has fet el mínim mal possible. Si jo en nom de la meva veritat m'he dedicat a matar tots els meus adversaris i després el resultat al final que allò no era, el que hem posat és en marxa una nova lògica, d'una nova espiral de violència que no s'acabarà mai. I un tema no menor és la creació d'alternatives. Allò que deia Gandhi, si no tens el camí, fes-te'l. O sigues viu al món que t'agradaria viure. És a dir, no pensem, i gran part de les coses que avancen en la vida no només és denunciant o no cooperant o desobeint, que també, sinó mostrant que les pot viure d'una altra manera. I això és una força enorme, perquè en un món on les paraules s'han devaluat molt, el que compta al final és els fets. I viure d'una altra manera, relacionar-se d'una altra manera, és allò que dir, és que l'escola, els nens o l'escola els nens, escolta, si els professors i els pares i mares viuen d'una manera i els diuen als nens que s'han de comportar d'una altra, això no funciona així. L'aprenentatge es fa bàsicament per emulació i per identificació amb els altres. Llavors, per això el viure alternativament amb els valors que estem lluitant perquè la societat avanci en allò és una de les formes. Els objectors vam seguir exactament això. Vam plantejar un canvi de lleis, no ens van fer cas, vam denunciar fent encadenades i plantades i tal, bàsicament vam fer desobediència civil, quan ens van cridar a anar a la mili no hi vam anar, i vam construir un servei civil en els barris, mostrant que el que no volíem era escaquejar-nos de fer la mili, sinó fer una cosa millor que fer la mili. Doncs aquesta cosa tan senzilla, aquests 5 punts, són útils per tot tipus de campanyes. Òbviament, cadascú els ha d'adaptar a la seva circumstància i moment, però funciona. O sigui, la prova del cotó, la prova del govern funciona. I ja està. Bueno, ja està això. Òbviament ara això donaria per tot un altre dia, però em semblava que valia la pena no només quedar-nos en la part d'anàlisi, sinó també dotar-nos d'algunes eines. Aquí a lluitanoviolenta.cat és un web que hi ha 800 recursos sobre no violència. Vídeos, cursos, llibres, articles, de tot. Moltes coses estan en català, també hi ha en castellà, en anglès i en francès, i el que és la web ja sabeu que posant un botonet ho tradueix tot l'idioma que voleu i avui en dia no ha de ser complicat això. Moltes gràcies. No sé, voleu afegir alguna cosa? A mi el repte que em queda